L'arxiu del centre de recerca conserva la documentació històrica d'una banda del propi museu, que seria tota la documentació que el museu genera en l'exercici de les seves funcions, és a dir, la documentació de la institució, i després també col·lecciona una sèrie d'arxius que provenen de fora, que tenen a veure o amb la història del museu, o amb la història de la col·lecció, o amb la història de Pablo Picasso. Què fem nosaltres amb tots aquests documents? Doncs, bàsicament, quan arriben aquí, el que intentem és identificar-los, catalogar-los, i amb el Departament de Conservació el que fem és també mirar el seu estat de conservació per si necessiten que se'ls faci alguna intervenció particular o senzillament es netegen i s'instal·len de manera definitiva. La gràcia de preservar el fons propi és molt important perquè ens permet construir la història no només de què és el Museu Picasso, que és una institució molt important dintre de la ciutat de Barcelona, sinó perquè també ens permet observar la història de les exposicions temporals, totes aquelles exposicions que el museu ha realitzat des de la seva obertura, o també entendre les dinàmiques econòmiques o sociològiques d'un museu, i en el cas del Museu Picasso, que és un museu monogràfic, és molt important també entendre la història i l'evolució de la col·lecció, des de com s'ha exposat la col·lecció, que això és una història, a la pròpia historiografia de les peces. Després doncs, també ens encarreguem d'atendre peticions d'investigadors que tenen interès en Picasso, sobretot en aquesta etapa de formació, que és on està especialitzat a l'arxiu, o també ens dediquem a la gestió de les imatges de la col·lecció del museu.